Les vacunes han evitat milions de morts en els darrers 100 anys. Gràcies a la recerca biomèdica, disposem, en un temps rècord, de vacunes segures i efectives enfront la Covid-19. Jo em vacuno per compromís ètic i professional. Jo em vacuno pels nostres pacients i perquè d'aquesta manera ajudo a que no tornem a viure una situació com aquesta. Jo em vacuno per les nostres famílies, per recuperar els nostres moments. Jo em vacuno per recuperar les relacions i les abraçades que donaven vida i que ens en tornaran a donar. Em vacuno per les persones grans, perquè els ajudarem. Jo em vacuno pels meus pares per tornar-los a abraçar. Em vacuno pels infants perquè puguin tornar a l'escola sense restriccions, puguin tornar a jugar i abraçar els avis. Em vacuno perquè tothom pugui tornar a treballar i no haguem de triar entre economia i salut. Em vacuno per tots nosaltres, pels que ho fan bé i pels que no tant. Em vacuno perquè cal donar exemple. Jo em vacuno pels meus companys, perquè sense el seu suport tot hauria estat encara més difícil. Jo em vacuno per lluitar per un sistema sanitari i una salut pública més forts. Jo em vacuno perquè el dret a la salut ha de ser un dret per tothom. Jo em vacuno perquè confio en la ciència, perquè confio en les vacunes.